Sono Moines Salas. Vem que fer un reportatge sobre el Nadal. Mira, bona hora que fa bé, perquè ara precisament estàvem mirant. Sí, des d'aquí on som, el pont d'Estrent. I en Tomeu Esbert, que té molt ben documentat. Pues m'ho podeu explicar un poc d'història. Això és quan el començaren, en l'any 1913 o 1914, s'havien de fer la mina Palma Santanyí d'Estrent. I això són els obrers, i aquí veuen aquests senyors que donen les tècnics, i més o menys va durar 2 anys la construcció. Dos anys va durar? Sí, que d'aquí on s'uneixen o se separen, segons com se miri, els termes de Palma i de Llumajor. Hi havia molt d'obrers fent feina. Aquí en veuen... Un bon grapat. Un centenar. Sí, un bon grapat. Curiosament, molta de gent d'aquesta que va venir a fer el pont aquí, sobretot els professionals, ferrers, fusters, picpreders, algun d'aquests, bastants, van quedar ja a viure a Serenal. Estam damunt el pont, que antigament per aquí passava un tramvia. El tramvia que se va inaugurar, que era l'any 21, per Tomeu. L'any 21. I se va... Aquesta foto, pot que fa llevar un plano. Això és el que veiem aquí davant, no? No, cap aquí. Aquí encara no hi ha pont, és a dir, que aquí per passar el pont també a la vegada serveix com a delimitació entre els dos ajuntaments, el de Palma i el de Llumajor. I aquí, darrere, aquí tenim el pont ja construït i el tren. Què passava? I el tren que passava per damunt. Les zones turístiques espanyoles és una de les més antigues, per això ara es vol fer aquesta remodelació, que no sabem amb certesa en què consistirà, però que benvinguda sí que serà la remodelació. De qui eren els primers hotels? Els primers hotels van ser l'any 60, n'hi havia 10, entre tota la zona de Can Pastill, aquests oasis, a Sacapulco, aquí Serenal de Llumajor de Salimar, a Lido... De què vivíeu aquí, quan vareu començar a viure? Nosaltres sempre hem viscut de l'hostaleria. És vera que quan nosaltres vam venir aquí era una hostaleria local, per definir-la de qualque manera. Teníem una fonda, un cafè i una fonda, però ja teníem habitacions, ja teníem 10 o 12 habitacions que el meu pare llogaven. A Serenal hi havia poca cosa, quan xerram de que dels inicis del turisme, que van ser de l'any 50 a l'any 60. Preders de Marès. Marès. Maressers, 4 picapreders, mitjotzen de pescadors, però vamos, a Serenal en aquell temps... No hi havia gaire gent, no? Hi havia 600 o 700 persones, no n'hi havia més. Jo he vist que els picapedrers que havien acabat de fer l'hotel sortien pel portal de darrere i se n'anaven a casa seva, se vestien, se posaven un calçó negre i una camisa blanca i unes sabates no molt lluentes i al cap de 2 hores entraven pel portal de davant i eren 9 camarers. Això era una de les anècdotes verídiques que se donen d'aquell temps. Va durar un temps que el camarer era un signe d'un estatus social. Llavors encara tota aquesta gent, llavors encara aprofitaven si van per enganxar-se a fer de picapreder o en el mateix hotel o a l'hotel que feien a Veïnat. Que se diu mà d'obra, el que se diu mà d'obra venia de per tota Mallorca en primer lloc, perquè Serenal és un puesto que els mal noms de Serenal, el Moré, Sertanenc, el Montuiré, el Santa Maria, el Llubiner... Gent de la península que primer venia el cap de família, son pare, i després enviava vist que millorava molt l'estatus per viure, venia la seva família. Això és aquí. Just això aquí. És aquí on mos trobam ara, aquí hi ha el passeig de Miramar, i això és el 1970, 72, en què l'aigua de la mà arribava en el carrer, que tenia 8 o 9 metres, i que veuen aquí la gent, era aquesta petita plageta. No, això és un cap de cantó, que és aquest cap de cantó d'aquí davant, és una casa típica de Serenal, de les bones, planta baixa i pis, l'aigua de la mà pràcticament a 10 o 12 metres de la façana, que avui és molt més gran, i les barquetes, varades a la platja, on roda
200 metres més endavant. Bueno, això és tot per avui. Ja hem fet el nostre reportatge sobre l'Arenal amb en Tomeu i en Pere. I això és tot. Moltes gràcies. Vinga. Besa, Marina. I enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres. Per la vostra col·laboració i per les vostres explicacions. Menys si ja no queda amb una reixa dins aigua. No. Menys si espera que tindrem una bona periodista. Vale. Moltes gràcies. Vinga, adéu. A tu, a tu, a tu.